Elon Musk, el visionari líder de Tesla, acaba de fer una revelació que et deixarà bocabadat. A partir del 2025, Tesla integrarà robots humanoides, anomenats Optimus, a les seves fàbriques. I no parlem de robots qualsevol. Optimus compta amb capacitats avançades d'intel·ligència artificial, dissenyats per gestionar tasques senzilles a les fàbriques amb precisió i eficiència. Al principi, els veurem a les línies de producció de Tesla, però el 2026 aquestes meravelles tecnològiques s'estendran a altres indústries. Imagina-ho, una força de treball robòtica que redueix els costos laborals, minimitza les feines repetitives i perilloses i impulsa la productivitat com mai abans. Amb un preu aproximat de $20.000 per unitat, Optimus no és només una solució rendible. És una revolució en la robòtica i la intel·ligència artificial. Aquest anunci ja ha disparat les accions de Tesla un 5,2%. I això només és el començament. Tant si ets un entusiasta de la tecnologia com un inversor, no perdis de vista Tesla. El futur és aquí i es diu Optimus.